Seguís ara Noelia Cisteró Cortés. Fort aplaudiment. Bé, bona nit a tots i a totes. Com ja heu escoltat, el meu nom em diuen Noelia Cisteró Cortés. Jo soc vinc de Sueca, he nascut a Sueca, els meus avis són de Sueca, és a dir, els meus arrels són suecanes 100%, amb la qual cosa coneix la problemàtica que hem tingut, que tenim, i també totes aquelles coses que caracteritzen Sueca i ens fan bons. Soc advocada de professió per a aquells que no em conegueu. Tinc despatx obert a Sueca des del 2006 i conec tota la problemàtica amb la reclutada de detallades, els punts d'encontre que existeixen a Sueca, la problemàtica de la dona maltractada, un fum de problemàtiques que se veuen des del punt de vista jurídic. Com us he contat, compatibilitza aquesta activitat també d'entre setmana, la compatibilitza amb activitat de fin de setmana de formació professional de persones adultes. Tens contacte també amb la gent que no té problemes jurídicament parlant, són persones del dia a dia que treballen per intentar guanyar el seu sostén i per millorar un poc la seva qualificació professional donat la problemàtica actual que hi ha en tema de desempleo i de la precarietat laboral. Què puc aportar com a candidat? Perquè tot això que ja ho sabem un poc i el que volem o el que estem així per a veure què pot aportar cada un o cada una de les persones que estem així. Primerament, per què vos conté que soc? Perquè primerament vull dir-vos que realment el que puc aportar són els meus coneixements jurídics que crec que en una ciutat com Sueca amb més de 27.000 habitants i amb un ajuntament complex són importants. Però no només els meus coneixements jurídics, els meus coneixements jurídics són fins a cert punt importants, però també mesclats o combinats amb les habilitats de negociació i de conciliació que adquirisses al llarg de la teva trajectòria laboral. Són les habilitats que són molt importants quan hi ha postures molt encontrades i el que hi ha que buscar és una solució que satisfaga a tots o a totes les parts. I això és molt important en un ajuntament. Què puc aportar també? Puc aportar goig de tots aquells àmbits de gent que em coneix, que em mereixi per molts sectors, a banda de tota la gent en la qual jo he estudiat i amics que conserve un muntó així en Sueca, doncs clar, et mereixes laboralment també per molts sectors de Sueca i per un barri com és, jo visc a Sant Isabel de Villena, és un barri que està darrere del Carme, per aquell que no ho conegueu, i és un barri que realment falta un poc de presència nostra de compromís fent campanya. Què puc aportar per damunt de tot? Perquè tot el que vos he contat, al fi i al cap, són coneixements jurídics i són, habilitats, però puc aportar sobretot ganes de treballar per el nostre projecte, per compromís. Estic disposada a, tant si resulta elegida com si no, a treballar per el nostre projecte, perquè crec que és un projecte que realment és el que és més transparent i més democràtic que hi ha actualment. Si no, estem fent-ho entre tots i entre totes els que estem així, els que ens presentem així i els que esteu allà baix. És un projecte fet entre tots i per a tots. Així que crec que és un projecte que realment té molt de futur i és un projecte per al qual val la pena lluitar. És un projecte que defensem la transparència, la democràcia, l'ecologisme, tot des d'un punt de vista valencià, parlar en valencià, defensem des del valencià i per als valencians. Defensem l'eficàcia, l'honradesa, la transparència, són coses que realment resulten estranyes avui dia, però és una cosa que realment és el que hauria d'imperar i estar per davant de tota feina política, la transparència i l'honradesa, perquè no es fiquen mai més en dubte el dubte que és la democràcia, que és el que s'està carregant últimament. Finalment us diré que aquest projecte del qual formem part lluita per el benestar de cada dia de cadascun de tots nosaltres els que vivim a Sueca, per els suecans i pansuecans, dels que vivim i treballem a Sueca. I, com no, per col·locar Sueca al lloc que li pertoca. I quin lloc ens pertoca? Ser referent. Referent com a ciutat que té un bon exemple d'administració, que té una política social adequada, un referent en quant als pagaments als proveïdors, com ja som actualment, un model en el que es pot mirar tot el País Valencià i, per què no, molts altres municipis d'Espanya, amb la qual cosa crec que aquest és el nostre compromís i per el que tenim que lluitar. Moltes gràcies i gràcies per la seva atenció.